Escoltes el Fricandó Matiner. Escoltes el Fricandó Matiner. Amb Badó Lladó. Carbonero ha estrenat ja la seva nova pàgina web. Es diu Slow Low. Hi ha una roba dintre de la pàgina web aquesta que és molt bonica, però pica una mica. Hi ha una brusa, per exemple, Verkaki, que val uns 300 euros. La veritat és que és força careta. Ai, no. La pàgina l'ha muntat al costat de la seva companya i amiga Isabel Jiménez i de la seva estilista personal, la Mayra del Pilar. M'ha sorprès bastant perquè esperava veure imatges teves fent de model. ¿Estás hablando? ¿De qué narices me estás hablando? ¿Me estás hablando de ropa? ¿Que tiene una tienda de ropa? A mí me da igual, voy al Paseo de Gracia y tengo tiendas de ropa para aburrir. Ya, pero el caso es que es la Sara Carbonero que ha montado. Entonces sí, entonces voy a comprar la ropa en esa tienda. ¡Anda ya! No, però espera't, és que això tindria una doble lectura, que podria ser que en el cas de que ara ja s'ha dit que Casillas no marxa, però ella s'ho va plantejar com un negoci de futur per si algun dia havia de deixar Madrid, en aquest cas. A 300 perquè... euros la blusa, un negoci. Oye, yo tengo un cotilleo, no sé si lo sabíais. Por favor. Pero vosotros sabéis el presentador de la ruleta de la suerte, ¿sí? Jorge Fernández, sí, que era ex Mister España. Sí, sabemos quién es. Este hombre estuvo con Sara Carbonero antes de Casillas. I el fill de Matías Prats també, Matías Prats Júnior, diries. Hòstia, aquí sí. Aquí sí, dice, pues, perquè vaya ella campeón. Va començar a la ràdio, també. Sí, senyor. Jo diria que també. Sí, durant un temps tu eres el sogre de la Carbonero. Madre mía. Es cuando trabajaba en Radio Marca. Llego a saber y paso más por casa. Fricandó Matiner. Amb Badó Lladó.